La sequera. En una comarca que antigament s'ofegava en l'abundància d'aigües cristal·lines i paisatges verds, ara s'alça un pantà tètric, una tragèdia que sent sobre nosaltres com una ombra implacable. Com una maledicció insaciable, ha arrabassat la nostra fe en l'eternitat d'aquest lloc que semblava inquebrantable. L'aigua de l'embassament que solia reflectir el cel blau com un mirall d'esperança, ara roman sec i esquerdat, com cicatrius a la pell de la terra. Allà on abans fluïen rius caudalosos, només queda el llit de roques assecades i àrides. L'agonia no és només de la nostra gent, sinó també dels habitants silenciosos d'aquests paratges. Els animals que depenien d'aquestes fonts de vida lluiten per trobar aigua i refugi. El cant dels ocells ha estat reemplaçat per un silenci desgarrador i els arbres, testimonis muts d'aquesta tragèdia, moren, incapaços de suportar la set implacable. Però el més aterrador és el que emergeix de les profunditats assecades. Estructures espectrals, runes submergides durant segles, reapareixen com els espectres d'un passat oblidat. I encara que la seva bellesa sigui hipnòtica, la seva aparició és el preludi de més mort i dolor, un recordatori que el que abans estava submergit, ara és desenterrat per la seva ràbia. L'esperança s'esvaeix com l'aigua que s'escorre de les nostres mans. Enfrontem una realitat fosca, on la recuperació sembla un somni inabastable. El món que abans vam conèixer està canviant i estem perdent no només llocs, sinó també part de nosaltres mateixos. La sequera ens recorda amb crueltat que fins i tot el que creguérem etern pot esvair-se davant la nostra mirada impotent. Ara l'únic que podem fer és racionar el que ens queda de vida.